Aquest dimarts s'han iniciat les obres de renovació del carrer Ricomà, concretament entre els carrers d'Aníbal i Navarra i un tram del carrer d'Isabel Villena. La finalitat de l'actuació és prioritzar als vianants l'ús del carrer, que es convertirà a un sol nivell. Els treballs també inclouen la renovació de la xarxa de clavegueram i d'aigua potable i el soterrament dels serveis aeris. La renovació del carrer, que s'executarà en tres fases per no interferir en la seva activitat freqüent, està previst que finalitzi al llarg del mes d'octubre. Durant la primera etapa no es podrà circular en vehicle en algun tram del carrer. Un altre carrer que també es troba en obres és el de Ponent, que renovarà les voreres entre els carrers del Rec i de Torres i Bages. Els treballs afectaran un tram molt transitat pels vianants, ja que és la via d'accés al mercat dels dijous. Les voreres s'estendran aproximadament un metre i, per tant, s'eliminarà l'aparcament del costat oest. Durant les obres, que segons la previsió acabaran el mes d'agost, no es tallarà la circulació dels vehicles pel carrer.